Hola, què tal? Benvinguts a un dia més. Avui ens trobem a Torelló, concretament a aquest magnífic espai del Museu de la Torneria. I per què? Doncs perquè s'està fent una jornada prou important. És una jornada dedicada a l'emergència climàtica. Una jornada de treball amb delegats i delegades verdes de les escoles, de batxillerat, secundària i cicles formatius d'aquí de la població. I la primera activitat que han fet de bon matí és una xerrada molt destacada a càrrec del meteoròleg de TV3, Francesc Mauri. Francesc, què tal? Gràcies per acceptar la nostra invitació. No, gràcies a vosaltres. Sens dubte, i a l'estona que he estat aquí veient la xerrada, amb canalla jove, un silenci sepulcral, sí. Vol dir que estaven interessats? Jo crec que sí, evidentment no ens enganyem, sempre hi ha qui desconnecta, però jo diria que quan un es presenta, un es presenten per delegat o delegada verda, d'entrada ja és un valor afegit, ja és dir, ei, és que a mi això m'interessa. Que després, clar, jo m'enrotllo, però que després hi hagi més o menys cansament, etc. Però hi ha hagut un silenci realment sepulcral i t'haig de dir que em fa il·lusió haver vingut a una comarca que és, sens dubte, un bressol meteorològic de Catalunya, en molts sentits, i que, a més, és la primera vegada en 37 anys que un ajuntament aglutina els meus 37 anys de feina, aglutina a tots els delegats i delegades verdes dels centres educatius, els reuneix, jo els he fet la xerrada, ara faran uns grups de treball i ho rematarem tot just ara als vols del migdia. És la primera vegada. És una mica el que ens ha creat l'interès, no? És a dir, clar, fa molts anys que estem parlant del canvi climàtic, i aquest jovent és una cosa, però la gent d'una altra edat, no sé si encara ara estem convençuts de que realment hi ha això, perquè hi ha molts dubtes encara. La gent, bueno, sí, canvi. Sí, però ha anat canviant això. Clar, és a dir, l'espècie nostra és una espècie que ens sentim còmodes amb els hàbits. Quan ens trenquen els hàbits, en qualsevol cosa, ens incomodem. Hi ha gent que és un catacrac, i hi ha gent doncs, que ho porta millor, etc. I en aquest cas estem davant d'un catacrac. És a dir, el que s'està demanant és que venen uns canvis els pròxims anys i dècades, no segles, els pròxims anys i dècades, que són tan bèsties i en tan poc temps que necessitem virar ràpidament i trobar, com diria el Carles Porta, llum a la foscor. La cara expressiva d'aquests nanos i mosses, en alguns dels moments que has parlat, doncs ja es denota l'interès. Hey. No? Però una de les coses que m'ha quedat és una mica quan has dit que Osona era una de les comarques més contaminades de Catalunya. Sí. Ha deixat, crec que, sí, molt... Hi ha alguns dies, sobretot en època hivernal, però també pel que fa als nivells d'ozó a l'estiu, però especialment en dies seguits de boira, d'estancament meteorològic, en què s'hi fa fred, les calefaccions, el gas, el gasoil, l'estancament dels cotxes, n'hi ha moltíssims, etc. Tot plegat, fa aquest barret i tot queda allà dins, i els indicadors doncs són clars en aquest sentit. Osona és una de les comarques amb menys, la Plana de Vic, amb menys vent de Catalunya estadísticament. Per tant, si aquests contaminants no es dispersen, malament rai. És veritat que és una comarca envoltada de natura, dins de la natura, i que per tant en dies nets és una comarca extraordinàriament sana i lluminosa, etc. Però hi ha moments en què no anem bé. No hi ha dubte que aquests últims temps
sobretot tingut una mica amb la sequera, veiem els vostres telenotícies, sí, les fotos que us envien la gent de, dels pantans, en aquest cas el nostre, el que tenim més proper de Sau, sí, doncs que realment et fan obrir una mica els ulls, no? Com veus, sí, tot plegat. Perquè, a veure, no ens enganyem, de sequera sempre n'hi ha hagut, de canvis climàtics sempre n'hi ha hagut, etc. Però aquesta no és la qüestió. Si ens quedem en aquest anàlisi tan primari, no, és que el canvi climàtic sempre hi ha estat. Això és primari. No, mira, és que les sequeres sempre les hem tingut. Bueno, doncs, escolta'm, tenim una societat que per primer cop a la història som 8.000 milions d'habitants al planeta, això és una aberració, i podem monitoritzar, podem estudiar, podem saber moltes coses, i per tant, podem no enganxar-nos en les coses que ja sabem que històricament sempre ens hem enganxat, i les que venen o vindran ja ens hi hem enganxat, amb altres embolcalls, però ja ens hi hem enganxat en la història de la humanitat. La pedagogia és un aspecte importantíssim, i començant amb aquesta gent, per exemple, com hem vist avui, sí, que segur que n'hi ha en altres llocs, és la base. Sí, però torno a insistir, de delegats verds o delegades verdes n'hi ha a tot arreu, però el valor que avui, en aquest cas l'Ajuntament de Torelló, però podria ser les pròximes setmanes o mesos d'altres, és que aglutinin aquests nois i noies i que escoltin no tan sols els seus professors, perquè, home, no ens enganyem, al final escoltar sempre el mateix, igual que a casa, segur que els hi cansa molt, però al final hi ha persones que ens dediquem a la pedagogia i amb contingut. No m'estic fent jo autopropaganda, perquè n'hi ha desenes a Catalunya que podríem fer també aquest paper, però el de fer una jornada tot un matí, des de les 9 fins a la 1 de la tarda, reunir-los, fer els grups de treball, etc. Escolta'm, ja et dic, és la primera vegada que passa, ha passat a Osona, i aplicar aquesta pedagogia, jo diria que activa, trobo que té tremp. Amb aquest tipus de xerrades, amb joves i amb adults, diguem, el discurs és el mateix, mira, quan grans s'endureix. Amb grans s'endureix una miqueta més. S'endureix una miqueta més, però tu que has escoltat doncs el discurs, la xerrada, has vist que de tant en tant disparo directe. Bueno, diríem que amb els nanos disparo les cames i amb els grans disparo el cap en algunes ocasions. Però disparo per reaccionar, disparo intentant aportar arguments i que tots ens n'adonem de les mancances que tenim tots, també jo, l'entrevistat, perquè sóc nascut al 66, sóc fill del desarrollismo, sóc fill del cotxe per tot, sóc fill de tirar de veta per tot, sóc fill dels rius podrits, als anys 60 i sobretot 70, o a principis dels 80, sóc fill de tot això i, per tant, també hi sóc en aquesta societat. La pregunta del milió és què fem, com ho fem, quines coses podem anar fent. Segurament és molt llarg, però quatre dades bàsiques. Mira, qui ens està escoltant ara mateix pot fer quatre o cinc coses i algunes absolutament de franc. Una, demanar-li a la comercialitzadora elèctrica, qui pagues el rebut de l'electricitat, que l'energia que vols a casa teva, l'elèctrica, sigui classe A. Si a la vostra factura, sigui digital o sigui de paper, veieu que la vostra energia és C, D, E, F, G, això és brut de nassos, vol dir que ha estat fabricat amb tèrmica o, en la majoria de casos, amb nuclear. Demaneu classe A. Us canviarà l'electricitat que us arriba? No, vol dir que la vostra comercialitzadora ha comprat en origen a les fàbriques d'electricitat energia 100% feta amb molins, sol, etc. Per tant, número 1. Número 2, els residus.
recicleu, recicleu tot i sigueu actius en el supermercat, a la botiga, mireu d'agafar coses que no estiguin segons com embolicades, no? I en aquest sentit, si aneu a la botiga, si aneu al supermercat, home, no em compreu el pernil de fora de Catalunya, compreu marques de la Garrotxa, d'Osona, de molts llocs a Catalunya, se m'acudeixen marques, clar, jo no puc dir marques i ara, si no, però clar, oi que compraràs plàtan de Canàries i no compraràs banana de Costa Rica? Doncs, escolta'm, compra el pernil d'Osona o de la Garrotxa i no entris en un súper i compris el pernil que fa fred i el pernil del Pou. No he dit marca. Clar, home, siguem una mica coherents, siguem coherents i lluitem. Si tu ets de Lleida, com has de comprar una poma dels Alps, una poma d'allà? Compraràs d'aquí. Això és lluitar contra el canvi climàtic, contra a favor de la sobirania alimentària i en definitiva, això no costa diners. És actitud, és actitud. Doncs molt bé, aquestes són algunes de les coses, moltes més, que ha exposat avui el Francesc Mauri en aquesta xerrada, en aquests tallers, en aquest treball dedicat al canvi climàtic, que com ell destacava, és la primera vegada que a nivell municipal s'organitza una activitat d'aquest tipus. Estem segurs que més de les 60 noies, nois, professors, professores d'aquests instituts de secundària, de batxillerat i d'aquests centres d'aquí a Torelló, doncs n'hauran pres bona nota i vostès també, amb uns quants exemples que ens ha posat en Francesc. Moltíssimes gràcies, felicitats i a veure doncs, si això entre tots ho anem millorant. Sí, el que et deia, actitud, sobretot, no sempre triar verd és triar més car. Bé, hi ha moltes opcions, moltes. Molt bé, moltíssimes gràcies. Nosaltres tornarem amb un altre convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.